mirant el mar, un s'inspira. Aviam, coses que podem escabetxar, perquè no podem deixar tot amb sardines i musclos en escabetx. Avui us proposo fer unes verduretes escabetxades, uns cargols amb salsa picant i de postres... Bé, alguna cosa se m'ocorrirà. Vaig acabar. Estic fent una cosa una mica estranya. I és que hem de fer dos processos. Aquí farem l'escabetx propi del porro i després farem un brou. I ara estic separant el que anirà al brou del que anirà escabetxat. Jo agafo el porro, el tinc aquí, trec aquesta banda d'aquí, tallo d'aquí i em quedo només amb la part més tendra. Això, més o menys després, que tingui aquest gruix. Tot això anirà aquí. S'haurà de rentar... Bé, això és una manera una mica diferent també de fer el porro, de menjar el porro, d'aprofitar el porro, perquè el que fem és que amb això aconseguim... Espera't, aquest és una mica més estallós. Aconseguim que se'ns conservi molt bé. L'escabetx ja ho té, això. Així fem un porro una mica més enllà del que seria la bitxissuàs. Me'n vaig això llençat, me'n vaig a netejar i comencem a fer el brou. Tot això ben net, el tenim net, ho tallo trossos. I anem posant a dins per fer el brou. Farem un brou molt diferent, serà un brou d'herbes, posem julivert humanat, posarem farigola, romaní i un fonoll. Posarem el bulb, és net, posarem tot això aquí, així. I el tallarem. I també cap dins. Això farà un gust una mica més anisat, però sobretot tot això fa molt gust de marge. El porro i molt marge, molt herba. Una fulla de llorer. I l'aigua. Aquí. I així. Això aquí fins a cobrir, ho taparem i deixarem que cogui. I a partir que comenci a bullir ho tindrem 10 minuts. I un cop hagin passat aquests 10 minuts, ho retirarem del foc i ho deixarem infusionar dins, sense obrir l'olla, una hora. I ara anem a fer el següent pas, que seria el refregit. Farem un refregit, he començat dient que és una cosa que he fet moltes vegades. Bé, com a ironia, però és que he fet molts escabetxos. Soc fan del vinagre, soc fan de l'escabetx i, sobretot, soc fan d'això, de tenir alguna cosa que se'm conserva molt bé a la nevera i quan l'he de fer servir, doncs només sigui un moment. El que passa és que aquest escabetx avui serà una mica diferent. Tenim un guionista nou en pràctica, saps? I no sé què m'explicava. Havia de parlar dels francesos i de la bitxissuà. Tallem l'all així a làmines, que no sigui molt prim, sinó de seguida se'ns cremaria, i no hem tret el germinat. Farem un germinat i amb tot. Agafem oli... i ja començo a pujar el foc. Hem de fer ballar l'all. No ha de quedar molt enrossit, al principi. Així. Tingui suficient oli, i després n'afegirem molt més, o sigui que... l'all cap dins. I agafaré aquí, mireu, boletes de pebre. Això és allò que us deia que he fet sempre diferent. Els refregits sempre els he fet amb el pebre vermell. I ara ho farem amb pebre negre. Un, dos, tres... Més o menys entre 10 i 15 boletes. Ho aixafo així una mica, perquè deixi anar tota la seva aroma. Mireu com balla ja. Comença a ballar l'all. De seguida veieu que es posa blanc, hem de vigilar que no es cremi. Just així, que ja començo a sentir aquest aroma d'all. No deixeu que es cremi. Es continua coent, per això el trec a fora, i afegirem el pebre negre.
Veieu com continua fregint, tot i estar fora? I així ens queda una mica enrossit i és el just el moment que volem. Hem de tallar la cocció. Per tallar la cocció de tot això, afegirem vi ranci. I ara que tenim el vi ranci, s'està evaporant aquí. I posarem un vinagre vell. És un vinagre que té més de 100 anys. Mireu, oh, és un vinagre com ranci. I amb això ja n'hi ha suficient. Sempre que fem un plat humil, i això és molt humil, si l'acompanyem d'altres coses amb molta qualitat, doncs és el punt més gastronòmic que li podem donar. Més finolis, una cosa que tot plegat són uns porros. Agafem una fulla de llorer. I els cors dels porros. Poso la malla fina. Mireu, això ja ha reposat. Quin olor d'herbes. I posarem el brou. Ben bé fins a cobrir, ens en queda una mica, que el puc guardar perfectament. I deixarem que es vagi evaporant. Això m'ho duc allà, ho colaré. Jo ho... Oh, oh. Tot això ho volia acompanyar amb pa i no tinc pa. Aniré a comprar pa. Deixo això i em vaig a buscar el pa. Aquí, el pa. Tallarem així, mireu, fem servir una coca d'oli. Allò que us deia, si el producte és humil i el podem acompanyar de coses molt guais, doncs és millor. I anirem fent unes cunyes. Mireu, això ja ens ha reduït més o menys a la meitat, el líquid, i ara l'acabarem d'omplir amb l'oli. Continuem amb coses guais, I farem servir un oli, faig servir aquest, de siurana, i tot el que hem buidat, ara ho omplim. És un confitat amb molt líquid, però és un confitat. Ah, important, una vegada ja el tinguem tot supercobert, ha d'estar amb el foc al mínim, ja, perquè no s'oxidi aquest oli, no es cremi, no es faci malbé, i uns 40 minuts de confitar. Hem vingut a parlar d'oli, però no de qualsevol oli. Hem vingut a parlar de la denominació d'origen protegida, oli de siurana, que es fa amb aquestes olivetes d'aquí, amb les arbequines. Aquesta varietat d'oliva aporta una suavitat, una fluïdesa, una complexitat, uns matisos, que fa un oli molt bo i un punt picantet. Les zones de producció de la DOP Oli de Siurana són Ribera d'Ebre, el Priorat, el Baix Camp, l'Alt Camp, la Conca de Barberà, el Tarragonès i el Baix Penedès. Per fer un oli d'oliva verge extra de siurana, s'ha de cuidar i mimar les olives des del principi. Això vol dir que la recollida sempre és manual, fent vibrar les branques. La collita acostuma a començar al novembre. Les primeres olives que es cullen ens donen un oli molt afruitat i les de collita més tardana ens donen un oli més dolç. Però hem de pensar que dins de l'ampolla l'oli evoluciona, perquè és un producte viu. La denominació d'origen protegida, oli de siurana, ens garanteix que des de la collita fins a la mòlta no passa mai més de 48 hores. I a casa meva, quan arriba una ampolla, no dura més d'una hora. Poso aquests tres aquí al mig. Així. Després, el pa, acabaré posant oli d'aquest de confitar amb les cabells just per sobre del pa. S'ha d'aprofitar del tot aquest oli. Tot i això, una vegada això queda tot fred, aquest oli ho podem fer servir per amanir qualsevol cosa, perquè no ha arribat a coure mai. I després, una mica d'estragó, una mica de menta, i això sí que és una... perquè avui tinc ganes de fer servir les arbequines, ja que aquest oli és fet amb arbequines. Sabeu allò que faig amb l'escalamata? Ho vaig estar intentant. Era de treure un pinyolet. Bueno, posarem unes olivetes per anar-lo acompanyant. I això pot ser el que us deia. Pot anar perfectament així sol, com un primer plat, o pot anar acompanyant qualsevol cosa. Un toc cítric. Tallem una llimona.
una punta de sal Maldon. Penseu que això no té sal ni en el confitat ni tan sols a l'escabeig. Una punta més de pebre negre i ja ho tenim. Només fa falta tastar-ho ara. Aquí, mireu, com està això de confitat. Poso aquí. Brutal. Mireu, aquests cargols ja els he purgat. Els he tingut tota la nit amb aigua i sal dins de la nevera i així han anat escopint, doncs això, l'excés de sorra, perquè com que viuen amb sorra, porten sorra. Tenim aquesta olla, això és fred, i els anem posant aquí dins per bullir-los. Com punxen, eh? Per això en diuen punxencs, o de punxes, o de mar. I després el temps de cocció depèn molt. Mira, per exemple, aquest és aquí dins, això. Amb una miqueta ja està, i aquest d'aquí, que és tan gran, doncs triga més. Bàsicament, tots més o menys tenen la mateixa mida, eh? Ja ho miren, s'ha colat aquell, però no és el més habitual. El que hem de fer és començar de fred en calent, igual que si fossin cargols normals, que els tens amb l'aigua que es va temperant a temperant, així el cargol queda fora. Aquests no s'ofeguen, és a dir, que tenen aquest ungle i això es queda dins i ja viuen dins de l'aigua i no s'ofeguen. Si l'aigua és molt, molt calenta de cop i els bullíssim, s'espantarien i després ens costa més de trobar. Llavors, ha d'anar mica en mica. I per bullir-los el que farem és una fulla de llorer i els cobrirem amb aigua mineral i un pols de sal. Posem el foc, que comenci a bullir. I el temps depèn també una mica de la mida, eh? Com dèiem, si són més grans, més petits. Però d'aquesta mida, vull dir, dels que són més grans, en mitja hora estan més que cuits ja. Mitja hora des que comença a bullir, eh? Ara això és ben fred, ara no compta. Existeixen tres tipus de cargols: el del mic, el que surt quan plou i el que viu sota l'aigua. I avui hem vingut a parlar d'aquest. Mireu, aquí tinc un cargol. Si veieu, fa 5 o 6 espirals, està envoltat d'aquestes punxes, això serveix perquè es vagi frenant a dins del mar, i després té aquesta mena de cua. Això és el sifó, que pot arribar a ser tan llarg com el propi cargol. Home, he de confessar que no fa massa por, però és un gran depredador. De fet, s'alimenta d'altres animalons molt petits, i a la boca té una mena de cinta amb una pila de dents, que si ho veiem amb un microscopi, fa molta por. A l'antiguitat eren molt preuats perquè se n'obtenia un tint que servia per tenyir les túniques d'emperadors, de sacerdots i de gent molt important. Ara a nosaltres ens agrada molt perquè tenen una carn molt ferma i molt gustosa. Es poden fer de moltes maneres, amb vinagretes, es bullits i prou, amb una mica d'aigua i sal. El que sí que hem de tenir en compte és que els hem de purgar. Com que viuen en un terreny molt sorrenc, doncs de vegades porten sorra i els hem de purgar amb aigua i sal. He deixat a temperar una mica aquí. Mireu això. Els cargols per no cremar-me. Tota aquesta part que surt aquí, que seria el cos, ho poso aquí, i l'ungla. Veieu això? És la tripa. Això fora. I la closca aquí. Tot aquest aquí, perquè no s'assequin, hi posarem un raig d'oli. Així. Que serà el que ens menjarem. I tot això d'aquí, i això d'aquí ho portarem cap al contenidor marró, que és on s'ha de deixar tota la matèria orgànica. I guanyem tots, perquè se'n fa un compost amb molts beneficis ambientals. Engeguem el foc i anem a escalfar aquest fumet vermell. Aquest fumet és aquest que he fet ja tantes vegades, dels caps, aixafant, rostint, cobrir amb aigua i després deixar reposar. Es pot congelar. I el que també es pot congelar és el marisc, que és una altra manera d'estalviar-se diners. Quan anem a mercat i veiem que hi ha gamba o llagostí que està bé de preu, sempre podem treure els caps, fem el fumet i guardem per una banda i ho congelem, i després el que serien les cues també es poden congelar. És una bona manera d'estalviar-se diners. I aquí tinc dues cebes, i aquestes que farem servir després.
Aquestes d'aquí les hem de tallar a brunoàs. Posem una cassola al foc, amb un bon raig d'oli. Sempre que fem ceba, ja sabeu, perquè no se'ns cremi, ha de tenir força oli. I després, si cal, ja en traiem. L'oli és calent, posem la ceba dins. I aquí agafem una mica de gingebre, all. Fem cap dins i gingebre. Un trosset així ja és suficient. Ara no el ratllarem, el posem tot sencer. El que sí que faré és pelar-lo una mica i hi posarem caiena. La caiena posem és... depèn una mica també de la tolerància que tinguem al picant. Si no n'hi volem posar, tampoc és obligatori. El que sí que és obligatori és el gingebre, que pica, però tampoc tant. Mireu, agafem això, el bitxo, faré un parell i li poso tot a dins, perquè a mi sí que m'agrada el picant. Fulles d'alfàbrega i una mica de les flors, tot cap dins, i d'alfàbrega d'aquesta violeta. Mireu això com està. Ens ha quedat ben enrossit. Hem estat gairebé mitja hora, perquè ens quedés així. Posarem el vi blanc, que redueixi, aixeca els sucres... I no el deixarem evaporar del tot. Ens interessa que aquesta salsa tingui una mica de gust de vi, també, que sigui subtil. Deixem que torni a arrencar el bull, això sí, amb el foc al màxim. I aquí, veieu, tenim el fumet, que ja és calent, tot cap dins. I després aquí tinc aquesta farina d'arròs. Tirarem 3 cullerades aquí, aquestes petites. 1, 2 i 3. Remenem una mica. Això, la farina d'arròs, el que farà és que ens hi donarà una densitat. La ceba, el fumet, tota la resta ens hi dona, doncs, això, el sabor, l'aroma, i això ens la fa més compacta. No n'hem de posar molta, molta, perquè després seria un flam, saps? Tapem i deixem 15 minuts. Agafem aquesta ceba tendra, que ja tenia neta, i la tallarem a juliana. Mentrestant, aquí s'està escalfant un pot. He posat aigua amb un pols de sal per escaldar els tomàquets, que en farem un concassé de tomàquet. 1, 2, 3 i 4 tomàquets. Farem la creu per poder-los escaldar. I cap dins. Tallem cocció. Aquí tinc aquest bol, aigua freda amb gel. I ara en traurem la pell. Mira com surt de fàcil. Farem pètals, bastonets i després, doncs, quadradets, com sempre. Tot això ja ho tenim fet. I això, mira, anem fent el xup-xup, he baixat el foc. Té un aroma, ja. I anem a triturar-ho. Ara sí. I anem a colar-ho. Aquí. Mireu. Posem el colador aquest, que és una malla fina. Això no ens alterarà gens el sabor, és a dir, ens ho deixarà absolutament igual. Però estem fent un plat de festa. I dediquem una miqueta més de temps i ens posem una mica més finolis. El que busquem és aquesta salsa fina que tenim aquí, amb aquesta certa densitat. O sigui que xafem, colem, tenim tot el sabor. Havíeu d'estar aquí per sentir aquesta olor. Tornem a escalfar, ja tenim aquesta salsa, i farem pebre blanc, un pols de sal, posem la ceba, així, incorporem bé, així. Simplement el que fem és que vagi perdent fermesa i ens la menjarem una mica escaldada, perquè només hi farem 5 minuts de cocció. Llavors és molt poquet. El tomàquet no li donarem cap tipus de cocció. El que s'hi posem ara són els cargolets. Tots cap dins. He agafat una mica d'alfàbrega, però m'estaven cridant els cargolets. Els trec del foc, ja. Traiem les fulles i vaig posant les fulles a sobre. Floretes.
això, ja estem. I ara escampem per aquí. Posem el tomàquet per sobre. I he deixat una mica més d'orenga, que la posarem ara just així en fresc. Així. Una mica d'oli del bo. I ja ho tenim. Un àpat de festa pot ser avorrit, pot ser divertit, amb molts convidats, amb menys convidats... El que estic segur és que amb aquest plat serà brutal. Vaig deixant aquí els rovells. Aquí deixo dos claretes. Això del coc de llimona a mi m'ha fet quedar-me una mica així dubitativa, perquè per a mi un coc sempre ha sigut un biscuit, un bizcocho o un pa de pessic. Però, bueno, sabeu que hi ha una recepta que es diu coc de llimona, que és com unes galletetes. Vindria a ser, no sé, com uns mantecados o... No sé, al meu poble se li diu corassons. Hi ha una pastisseria típica que són corassons, són com unes galletetes que es fan al llarg de porc. Li guardo dos claretes aquí per a l'amic. I la tercera clara sí que la aprofitarem per a pintar per damunt les galletetes després. Aquí tenim els tres rovells, que el que farem serà blanquejar-los amb 50 grams de sucre. Aguardem la clara per a després. I aquí hem de ficar 50 gramets de sucre, que els vaig a pesar. 50 grams de sucre. I el que farem serà anar afegint-los en forma de pluja mentre anéssim muntant. Quan veiem que tenim la textura més o menys així, que està ben espumosa, i que evidentment el color ha canviat de taronja a un groc blanquinós, és que ja ho tenim. Per una altra banda, el que farem serà pesar 50 grams de sucre més. Perfecte. I em fa falta un altre bol per a ficar 200 grams de llard de porc. El llard de porc té una olor que només podria despertar... Cada vegada que faig servir llard de porc apareix Marc. I un sisè o un setè sentit per a detectar... Bé, aquí ficarem 50 grams de sucre. Ara pesem 200 grams de llard de porc. Dins. Anem a batre-ho bé. S'integra molt fàcil, és lo llarg, lo segí, que com diuen al meu poble, és molt més tovet que la mantega i s'integra molt més fàcilment. Ara, los rovells que teníem aquí blanquejats amb lo sucre, los fiquem dins. I tornem a batre. Aquí, si perdem un ratet, no passa res. És important que s'integri bé tot, que no ens quedin trossos de llard per aquí i per allà, que quedi ben, tot ben homogeni. Este sí queden bé, n'aguardaré i li portaré a ma iaia. I quan li digui que això és un coc de llimona, me dirà, com ha de ser un coc de llimona? I on està l'esponjositat? Perquè el coc, per a mi, és un... Agafem una llimona, la ratllem... Ho aromatitzem amb la pell de la llimona. Tallem per la meitat i afegim també el suc de mitja llimona. Veig que té pinyols, la colarem. I anem a acabar de batre.
així, això ja està. I ara us ensenyaré perquè veiéssiu que cremós ha quedat. Del llard de porc, veieu com ha de quedar? Una textura així, com si fos mantega, és que és el greix del llard. Ara aquí afegirem 350 grams de farina d'espelta. Ara el que sí que s'ha de fer és tamisar aquesta farina. No féssiu com la meva amiga Paula, que sempre feia el mateix. Això de tamisar no ho faig jo, que perdo massa temps. Doncs després tot el que menjàvem, tot ple de grumolls. Hi ha farines, si són molt noves, no, perquè encara no s'han solidificat molt, però n'hi ha que no són tan noves que es poden fer servir igualment, que estan plenes de grumolls. I a vegades te menges una galleta o el que sigui, tros de farina. Pues això mos ho estalviem tamisant la farina. En aquest cas, com que és una farina integral, veurem que mos queda molta clova del cereal. Nosaltres mos assegurarem de que no quedi cap grumoll aquí i el que farem serà després tirar tota la part integral dins. Bé, ara el que fem és una miqueta així amb la mà perquè no quedi cap grumoll aquí i tota aquesta part de la clova integral també la volem a dins. Això fora. I ara això és molt important. No fiqueu la batidora una altra vegada aquí dins. Ara això ho fem amb la cullera just perquè s'integri. Perquè és una pasta de galleta, és una pasta sablé. De fet, sablé significa arena o arenós en francès. I veu que està quedant una textura com si fos d'arena, de sorra, de platja? Aquests tipus són pastes friables que es diuen que serien com les que fem servir per a les galletes. Acabarem tenint una massa cruixent, una galleteta. Què passa? Que en aquest cas no volem moure molt la farina, no la volem toquinyejar massa, perquè si no el que aconseguirem és una textura elàstica, perquè desenvolupem el gluten de la farina si el treballem molt. Llavors, el que volem és una pasta friable, que es trenqui, que sigui cruixent, no una massa com el pa, elàstic. És este el motiu pel qual no l'hem de treballar tant. Just que s'integri. Veieu? Just quan el greix absorbeix la farina, ja està. Ara el que farem serà ficar-ho en un film i a la nevera. Ho deixem refredar a la nevera perquè el llard de porc ha de prendre una mica perquè si no mos costarà molt estirar la massa després, se mos desfarà, serà massa tova. I a més, el fred va molt bé per això que s'ha explicat del cruixent de després, que la massa no sigui tan elàstica, el fred fa que el gluten reposi i per tant mos quedarà una textura molt més desitjada, molt més meravellosa i perfecta. A la nevera. Sort que he anat dalt un moment, perquè, bueno, ja és igual, ja us ho explicaré un altre dia. Bé, tenim aquí la massa, que ja s'ha refredat bastant. Això, no sé, una mitjoreta estirar. Com més l'estiréssiu, com més planeta la deixéssiu a la nevera, menys temps. Es nota que està fresqueta i una miqueta més dureta. Ara agafarem un corró i l'estirarem. En principi no necessitaré farina. Si veig que se m'enganxa, li fico una miqueta de farina i ja està. L'estiro que quedi més o menys d'un dit de gruix. Hi ha una cosa perquè les masses quedin perfectes, que nosaltres ho fem servir al col·le, que són com a dos barres que es fiquen aquí i tu passes el rodillo per damunt i queda tot de la mateixa mida. Jo, la veritat, no ho faig servir quasi mai, però per peresa. Però queda molt bé, queda molt recte. I si no les teniu, doncs qualsevol objecte casolà que tingui aquesta forma i que tingui una mica d'altura. Si era que no ho he fet de vegades. Un gruix més o menys així, jo crec que estira bé. Bé, ara en un tallapastes, més o menys de 6 o 7 centímetres, anem a tallar 8 cercles. Dos,
Ara agafem una safata, traiem això que sobra. Això que sobra no ho llancem, eh? Tornem a amassar, tornem a estirar i tornem a tallar. Si veiem que ho hem toquinejat molt, a la nevera un ratet que reposi i tornem a començar. I ara, estos 8 discos aquí. Amb l'ajuda d'un pinzellet, anem a pintar amb la clara d'ou que teníem reservada d'abans. La clara la tinc aquí, la bato una miqueta. Jo quan era menuda m'encantava fer això. De fet, mons cosins sempre els hi dono el pinzell a mons cosins perquè vagin pintant i tal, són petits i ells pues ho passen bé, la veritat, i és molt entretingut fer cuina amb els nens petits. I això, jo quan era menuda, sabeu el que feia, no? M'ho menjava cru. Un colador petitet i espolsarem aquesta espècie que m'ha deixat aquí Marc, que no sé què deu ser. Ja sabia jo que no podia faltar el gingebre. Filadeta. I res, espolsem, però tampoc cal passar-se, que a Marc li agrada molt, però això pica, eh? Pica, pica. Un polsim per a donar una xispa. I ara anem al forn 15 minutets a 180 graus. Quina oloreta! Han passat els primers 15 minuts i ara el que farem és pintar amb una miqueta més de clara pintem amb aquesta miqueta de clara i afegim una miqueta d'ametlla en pols. Ben tapadetes de farina i 15 minutets més a 180 graus igual. Bé, com que m'he d'esperar 15 minutets, abans he estat xafardejant una miqueta per aquí pel pis de Marc. He vist que té una tele, allí la definició d'allò deu ser impressionant. Vaig a fotre-li un copet d'ull. Bé, veig que ja no estan calentes, també. El que anem a fer ara és emplatar. Ficarem aquí. Han quedat maques, eh? Poca broma, que... senzillet i molt xulo, eh? A veure què tal. Vaig a veure així. Uah! Es fa una oloreta. A veure. Això és mel? Com se m'ha acudit dir abans, ocorrirà. Algun lingüista li hauré de portar aquest coc de llimona, perquè si no em renyaran, i aquestes coses.